Pepa Guardiola, gràcies senyor alcalde, gràcies Germania, editora, gràcies Manel Alonso, que no ha pogut vindre així, que és el director de la col·lecció, gràcies a tots vostès que volen tindre la paciència de veure la presentació d'un llibre. Jo volia parlar més, perquè a mi m'agrada xerrar molt, però donat que el dia el nostre senyor es porta malament i no ha començat amb solet i amb dia aigües un rato, aniré directament a despullar-me, vaig a fer-me conill interiorment, per fora ja no estem per aquestes coses. Llegiré no sé quan vos canseu paren, el primer poema, que sembla ser que tots referencien que és allò de despullar-se, dir, assistit jo, i tancarem l'últim del llibre i pel mig alguna cosa. El poema que obri el llibre, el poeta es despulla i es presenta davant del lector de la següent manera. Lleu, fornès d'estir, sobert i humil, rebel de cor, independent i solidari, escur i clar, contradictori, de nom, Lluís. Nada content contracorrent, i busque, i he buscat, sempre he buscat la part oscura de les persones, les paraules i el poema, la part oscura de l'amor i de la vida. I faig preguntes i em pregunte i busque, i m'he trobat, i busque, i no trobe la dimensió que és exacta, el lloc precís, ni el to preciós, ni l'harmonia tan perfecta, ni l'excel·lència tan completa, i busque, jo, frustrant recerca dura, estèril, on hi ha prou mots per ajudar-me, el meu riurau sempre em preserva del vent de gel que va bufant contra l'amor i la paraula. El lloc precís, abisme. Ratlla, no em sent un epígon, no em sent una branca, no em sent un empelt, no em sent del ramat, no em sent un muntó, no em sent una part, no em sent un rebrot, no em sent un fillol, no em sent un cadell, no em sent un tros més, no estic a la ratlla, els altres la fan, em sent la mesura de totes les coses que a mi concernixen. Una flama, una vida, una llàntia, una línia, un esforç, una color, un sospir, un sofrir sense pors, l'aventura de la vida, cant fidel, la proposta més oscura de la llum, la vorera més compacta de l'abisme i l'infinit més pregon que hom imagina. No em sent un epígon, fas ratlla i ho sé.